nothing to offer but blood, toil, tears, and sweat. We have before us an ordeal of the most grievous kind. We have before us many, many long months of struggle and of suffering. You ask, what is our policy? I will say, it is to wage war by sea, land, and air, with all our might, and with all the strength that God can give us, to wage war against a monstrous tyranny never surpassed in the dark and lamentable catalogue of human crime. That is our policy. You ask, what is our aim? I can answer in one word, victory. Victory at all costs. Victory in spite of all terror. Victory however long and hard the road may be. For without victory there is no survival. Let that be realized. No survival for the British Empire. No survival for all that the British Empire stood for. No survival for the urge and impulse of the ages that mankind will move forward towards its goal. But I take up my task with buoyancy and hope. I feel sure that our cause will not be suffered to fail among men. At this time I feel entitled to claim the aid of all. And I say, come then, let us go forward together with our united strength. Mayor, Consul General, ladies and gentlemen, on behalf of the Churchill family, I would like to thank you for honouring my great-grandfather in this splendid way. It is wonderful that you pay such tribute to Sir Winston Churchill by naming this square in his memory in this historic and beautiful city of Barcelona, and by unveiling this memorial to him. Hola, bon dia a tothom. Molt honorable alcalde Trias, la família de Winston Churchill, autoritats, amics. En primer lloc, m'agradaria dir que és un plaer i un honor estar aquí amb vostès. Gràcies per la invitació i gràcies per venir. També voldria agrair a l'Ajuntament de Barcelona i la Fundació Catalunya Oberta per la iniciativa d'inaugurar aquesta obra tan meravellosa de Recordó. Thank you very specifically to the members of the Winston Churchill family for being here today. Bon dia a tots, good morning. És un plaer per mi avui estar aquí amb tots vostès per inaugurar aquest monument d'homenatge a Sir Winston Churchill. Deixeu-me que en primer lloc doni les gràcies molt sinceres a la Fundació Catalunya Oberta. Gràcies a la seva perseverança total i absoluta, especialment a de Lluís Prenafeta, avui podem estar aquí celebrant aquest acte. La veritat és que feia molts anys que ho demanaven, hi havia problemes, en l'Ajuntament no s'acaba d'aconseguir l'acord, i és veritat que jo vaig dir, escolta, quan sigui alcalde fomentarem aquest acord. Jo crec que avui dia podem dir que això es fa amb l'acord de tothom i hem aconseguit posar aquest monolit aquí de reconeixement a una persona important per Europa i important per tots nosaltres. Sir Winston Churchill va ser successivament l'home més popular i també és veritat, això ja passa, el més criticat d'Anglaterra i a vegades les dues coses al mateix temps. Va ser considerat l'últim dels grans estadistes. Durant anys Churchill va ser una mena de veu de la consciència del seu país, una veu que sacsejava els espírits i els transmetia grans dosis d'energia i de valor. Aquest és un homenatge que Barcelona li fa a través d'una obra magnífica per un escultor nostre, un escultor dels més admirats, en Pere Codó, que també ha estat generós amb la ciutat, perquè si no això tampoc hagués estat possible. I crec que és d'agrair a l'autor que hagi sabut transmetre amb tant d'encert el que volíem expressar amb aquest homenatge. Moltes gràcies. Jo, com a alcalde, tinc el ferm convenciment que el millor homenatge que podem fer a la figura de Churchill
és ser cada dia al costat dels barcelonins i barcelonines, com ell va estar al costat dels londinencs i londinenques durant els dies més durs de la Segona Guerra Mundial. Moltes gràcies a tots vosaltres.